Qui ens havia de dir que les illes eren tan grans? Ens hem perdut. Sí, però et recordo que la idea d'anar de Lluc a peu va ser teva, Albert. I el poble de peu no surt al mapa. Ah, doncs li preguntarem on és el poble de peu aquest senyor, estimat aborigen balear. Què ha estat? Va bé, idò bé, va. No sou d'aquí, o? No. No, on digueu l'altre? Me'n vaig, que fris. La dona m'espera, Au. Què cony ha dit, Albert? Doncs que per anar a peu hem de passar pel poble de Fris, que una dona ens espera. Què és que cercau? Un poble que se diu Peu. Que? I a vosaltres vos falta una brusca, o què? Ho veus, Albert? Tindria que haver vingut ta mare, que és molt brusca. I vosaltres que en sabreu de monyir trutja si la més redó que heu vist és un meló. Hem d'anar on són els melons. Doncs som-hi. Vinga. Perdoni, el poble de peu? Poble de peu? No me sona. Sou catalans? Sí. Sí, crec que el conec, eh? El poble de peu està tot just de vora la mà. A més, precisament tenc una finca de 5 quarterades urbanitzable per 300.000 euros. Sí, Albert, l'hem de comprar. Sí. Miri, doncs tingui. Moltes gràcies, eh? Mira, aquí mateix. Au, adéu, gràcies. Adéu. Som-hi. Perquè el senyor urbanista va dir que era al costat de la mar, perquè si no pensaria que som una incineradora. Són Reus, són Peu, no hi ha molta diferència. Una mica de pudor a peu sí que fa.